Alegría. Termino Boluza, Miento Ría. Bona nit, Barcelona! Bona nit, Catalunya! Acá Barcelona amb vosaltres, amb Juancho Escalari. I avui aquesta cançó és per el Joan Arreche, que va estar benvingut a l'any 85 aquí que és a Barça. Va morir per les tortures de la Guàrdia Civil. Però Joan Arreche sobreviurà fins avui i ha mort. Per això, aquesta cançó avui per Joan Arreche. Surt aquí Joan Arreche, el último ska. ¡Llévalo a la más! ¡Un, dos, tres, no se